Estem farts. Sí, molt. És que no sabem com fer-ho perquè la nostra filla ens deixi en pau. Ara té 16 anys. Pava. Pava. Tal qual. Hem sol·licitat les millors escoles privades del món. Caríssimes. No podem pagar aquestes barbaritats. Que parleu català? Bueno. És que a mi no em deixen fer més hores a la feina. Ai, Nino, a mi tampoc. És que ni els avis se'ls volen quedar. Nino, vine, mira. He trobat una Venus. Espera. Venus m'agrada, eh? No, que hi ha una altra. Escolta, i és una mica cara, però, bueno, no passa res. I la moneda? Ja li donem una tarja i ja, amb un límit, ja està guai, no? Sí, amb tu està molt bé. Quina hora és? 3:45. Encara estem esperant. No venen. Sí, dona, ja veuràs. Tenim fe. Mama, que no venen! No et moguis d'allà!